Bona tarda a tothom. Ens trobem de nou aquí per celebrar una altra de les ponències de la Setmana dels Geoparcs. Primer de tot, donar-vos la benvinguda a la cinquena edició de la Setmana dels Geoparcs del Geoparc Orígens. Em dic Javi Mir, soc el coordinador científic del Geoparc. És un geoparc que situa, pels que sou de fora, situa a la província de Lleida, als Pirineus Catalans. És una àrea de uns 2.000 quilòmetres quadrats, aproximadament, que cobreix 19 municipis, sobretot de la part del Pirineu, i que el gran valor que intenta transmetre és el patrimoni, l'excepcional patrimoni geològic del territori, com podreu comprovar avui. La Setmana dels Geoparcs es celebra a tots els geoparcs europeus, que actualment n'hi ha 81. Es celebra anualment i consisteix en jornades de portes obertes per donar a conèixer el patrimoni natural i cultural del territori de cadascun dels geoparcs. Aquest any, com que és l'any internacional de les coves i el karst, el Geoparc Orígens ho celebra durant aquesta setmana, la Setmana dels Geoparcs, i de la qual forma part la xerrada d'avui. Una xerrada que ens donarà el doctor Carles Roquer i que ens il·lustrarà amb la ponència titulada Els estanys de Basturs, una dinàmica càrstica singular. Una breu introducció al Carles Roquer, és doctor en Geologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment professor de Geologia, des de fa ja uns quants anys, professor de Geologia de la Universitat de Girona. Des de fa aproximadament 2005 crec que ha anat venint a la zona de la conca d'allà a estudiar el fenomen dels estanys de Basturs i avui ens explicarà com es van formar i quina és la dinàmica que els va formar. Així doncs, et dono la paraula, Carles, i després ja seguim parlant al torn de preguntes. Val. Moltes gràcies, Xavi i companyia, bàsicament per convidar-me aquí a fer aquesta xerrada virtual. La veritat és que m'hauria agradat més ser a Trem ara, però... tot i que avui he estat a prop, no pensis, però per qüestions de feina, però bé. A veure si la situació va millorant i ens veiem aquí, no? Podem fer alguna cosa ja in situ. Deies que des del 2005, no, una miqueta abans, això ve de bastant abans, tot i que ja fa uns quants anys que una miqueta aquesta part de la recerca doncs ha quedat ja una mica així deixada de costat perquè sempre van sorgint coses noves i s'ha de provar coses noves. Bé, jo el que intentaré serà compartir la pantalla, a veure si me'n surto. Si me'n surto de compartir l'escrin directament. Vale. Ara hauria de veure una cosa molt estranya aquí. I ja està, sí. I faig això. En principi, ara hauria d'estar veient una mica veiem la cràcula. Veiem la pantalla. Vale. I a part d'això, no sé si veieu més coses per aquí al mig que estorben o no? O només veieu la presentació, Xavi? No, la presentació, sí. Vale. No, sí. Te veus en a tu? M'estic veient, sí. T'estàs veient. Però bueno. Em puc borrar? No, bueno, és que no sé ben bé com treure això d'aquí, però bueno, és igual. No, sí, veus, no puc passar res si te veus. Es pot minimitzar, però bueno, no hi ha problema. Bueno. Ah, sí, espera-te. Ui, espera-te, que anem endavant en lloc d'anar enrere. Ara veig que aquí ara ens hem minimitzat bastant. Bueno. En qualsevol cas, anem al que toca, que és a parlar una miqueta dels estanys de Basturs. Dins aquest món de coves i karst, que és un món interessant, tant la part subterrània com la part no subterrània. En definitiva, quan parlem dels estanys de Basturs, dins aquesta dinàmica càrstica, a més una part que veiem, una part superficial de tota una dinàmica subterrània, en la que probablement hi ha involucrades cavitats que es troben a bastanta profunditat.
Bé, els estanys de Basturs anem a situar-los una miqueta, pels que no, pels que no els conegueu. Com bé deia el Xavi abans, doncs ens situem a la zona pirinaica, prepirinaica, a la província de Lleida, i en aquest, en un context territorial, en aquesta conca d'allà, no, que d'alguna manera queda enmarcat per les serres de... Bueno, per Sant Corneli, serres de Carreu al nord, unes alçades que estan això entre 1.300 i 1.700 metres. Pel costat est, per tota una sèrie de serres, des de la zona de Comiols, Benavent, Grau de Moles, una miqueta més, serres un pèl més baixes. Pel sud, el Montsec, Montsec de Rúbies, al voltant dels 1.700 metres d'altura. Fixeu-vos que tot aquest conjunt de serres tanquen, acaben confinant pràcticament tot el que seria la conca d'allà. Els estanys de Basturs surten aquí, estan a uns 634 metres, per tant, estan voltats per muntanyes que els superen en un miler de metres, en alguns casos, l'altura al que es troben els estanys. Aquest confinament, diguem, és parcial, perquè cap a l'oest doncs, tenim l'eix de la Noguera Pallaresa, que actua una mica com a nivell de base de tot aquest sistema. Diguem, l'aigua, tota l'aigua que s'acumula en aquesta conca d'allà, doncs acaba sortint cap a la Noguera Pallaresa, amb aquests 370 metres que tindria més o menys el que és el pantà de Cellers. Anem a fer un zoom aquí, i en aquest zoom, veiem aquí hi ha una ampliació de la zona, amb Figuerola, Conca, Sant Romà, Basturs i més, amb els estanys situats a aquests 634 metres, amb una posició una miqueta curiosa, en el sentit de que està al costat d'un riu, un torrent, un riu, el riu d'Abella, que està per sota de la cota dels estanys. Just al costat dels estanys, al nord, hi ha aquest riu, aquest eix de drenatge amb una cota de 570 metres. Per tant, els estanys estan per damunt del que seria aquest nivell de base. Cap a l'oest hi ha unes serres que en algun cas estan una miqueta per sobre de la cota dels estanys, els serrats de Palleu, la Collada, o cap al sud la costa de la Serra, que probablement en el passat han tingut una certa influència en la dinàmica que hi ha hagut aquí. I al sud, just al sud dels estanys, hi ha aquest món de conques, un turó bastant pla de sobre, després parlarem en un cert detall, que està al voltant dels 700 metres, quasi arriba als 700 metres. El que és interessant dels estanys de Basturs és que estan en aquesta posició, diguem, bastant elevada respecte del riu, i que estan envoltats, sobretot per la banda sud, d'unes muntanyes, una muntanya d'una elevació que és pràcticament plana. De manera que si ens els mirem, vistos així des de l'aire, tenim un estany xic, uns 32, jo en dic petit, perquè això és la manera de parlar més empordanesa, no l'estany petit, l'estany xic, uns 32 metres de diàmetre, la part ocupada per l'aigua, l'estany gros, uns 74 metres, però veiem que no hi arriba aigua des de la superfície, o sigui, no hi ha cap canal de drenatge que porti aigua a aquests estanys, justament al contrari, l'estany xic té un canal de desaigua, és a dir, que l'aigua de l'estany xic surt de l'estany i se'n va cap al riu Abella. O sigui, la pregunta que es podria fer veient l'estany xic és bàsicament d'on ve l'aigua, no? O sigui, quin és l'origen de l'aigua d'aquest estany? Perquè no és aigua que vingui des de la superfície, no hi ha cap sistema de drenatge, no hi ha cap riu, cap torrent que hi aporti aigua. Això té a veure amb un paral·lel, podem fer un paral·lelisme, permeteu-me una miqueta com a gironí que tiri cap a casa meva, tot i que el pla de l'estany queda una miqueta lluny de casa meva, amb l'estany de Banyoles. I ja que parlem de sistemes càrstics o de càrst, d'aquest món del càrst, diguem que avui en dia, quan s'estudia el càrst, s'acaba diferenciant dos grans mons, dos grans tipus de càrst. D'una banda, el que és el càrst epigènic. El càrst epigènic, com indica aquesta fletxa blava que veieu, és aquell en el que la dissolució, la carstificació en definitiva, són fenòmens de dissolució. Les roques, les sals, els sulfats, el guix, l'halita, la silvita, tots aquests minerals que formen roques es dissolen en presència d'aigua,
També els carbonats, els calcàries, es dissolen en presència d'aigua amb àcid carbònic o bé amb àcid sulfúric. Doncs, quan aquesta dissolució es produeix des de la superfície cap a l'interior de la roca, de dalt cap a baix, que és una mica el que intenta indicar aquesta fletxa que veieu aquí a l'esquerra, parlem d'un karst epigènic. No necessàriament superficial. Aquest karst epigènic vol dir que l'aigua ve de la superfície i s'infiltra. Pot arribar a desenes, centenars de metres de profunditat. En canvi, l'altra fletxa, no s'acaba de veure bé què diu, però diu karst hipogènic. El karst hipogènic. Un karst hipogènic és aquell en el que l'aigua que està produint aquesta dissolució, que està produint aquest fenomen de dissolució, és aigua que ve de sota, és aigua que ascendeix des de l'interior de la Terra. Però l'estany de Banyoles respon a una dinàmica clàssica i típica d'un karst en el que l'aigua ve de sota. L'aigua de l'estany de Banyoles no és aigua que vingui des de la superfície, una petita part sí, però la majoria no, sinó que és aigua que brolla. Brolla, és aigua subterrània que brolla a la superfície, que surt a pressió. És un karst, és un llac lligat al que no és un karst hipogènic de tipus aqüífer confinat. Un aqüífer és una formació rocallosa que té porositat, té forats que permeten que amagatzemi fluids, normalment aigua. Si no hi ha aigua, hi haurà aire, i si no, hi haurà petroli o qualsevol altra cosa d'aquestes. Però normalment, quan parlem d'un aqüífer, pensem més en aigua. És una formació geològica que conté aigua o pot contenir aigua i, a més, l'aigua circula. Per tant, tenim una formació geològica que conté aigua, però aquesta aigua està a pressió. I com que està a pressió, pot arribar fins a la superfície. El model de formació de l'estany de Banyoles, un dels més recents que hi ha publicats, que és aquest, tenim aquí, si es veu la fletxeta, aquí on hi ha aquests números 8, 9 i 10, hi ha l'estany de Banyoles, l'aigua ascendeix des d'una certa profunditat fins a la superfície, per tant, és un sistema hipogènic. D'on ve aquesta aigua? Ve del voltant de l'estany? No, l'aigua que acaba sortint per l'estany de Banyoles és aigua que s'infiltra, per tant, allà és un sistema de karst epigènic, s'infiltra en el massís calcari de l'Alta Garrotxa. L'aigua s'infiltra a l'Alta Garrotxa i circula subterràniament, adquireix pressió perquè al damunt hi ha tota una formació aquí posada en color gris de roques que són impermeables, que no deixen que l'aigua circuli a través, i com aquesta aigua subterrània va circulant, va dissolent les calcàries, arriba un moment que es posa en contacte amb uns guixos i doncs aquí finalment acaba sortint a la superfície. Cal dir que en aquest esquema les calcàries i els guixos que hi ha pintat just a sota Banyoles haurien d'estar una miqueta més amunt. Per tant, aquest és un model conegut, clàssic, fins i tot típic d'un karst hipogènic tipus aqüífer confinat. I tornem aquí, on ens interessa, tornem a Basturs. Funcionen igual els estanys de Basturs, funcionen com Banyoles, funcionen de manera semblant. I m'agradaria puntualitzar que a vegades, quan es agafa un model d'aquests com a Banyoles i l'intentes exportar a Basturs, pots fer errades. I en algun document que hi ha per ahir publicat hi ha alguna errada. En el sentit que es diu que els estanys de Basturs s'han format per la dissolució de calcàries i guixos. A Banyoles sí que funciona per dissolució de guixos, però a Basturs no. A Basturs aquí els guixos no afecten la dinàmica d'aquests estanys. S'ha de vigilar una miqueta quan es agafa un model i s'aplica així molt alegrament d'una zona a l'altra. Funcionen de manera semblant, sí. Imaginem que fem una secció, fem un tall, allò que ens agrada fer als geòlegs, de fer un tall geològic, aquest és un tall d'aquests típics. Veiem a la dreta els relleus de la Serra del Montsec amb unes capes inclinades cap al nord, la capa aquesta que porta el número 2A, i a la 2B són roques calcàries. Llavors, per damunt hi ha aquests números 3, que són argiles, margues, materials en principi impermeables, i fa una espècie, just a la zona on hi ha la fletxa, que és on hi ha els estanys de Basturs, fa com una espècie de bony. Joan Rossell, que ho veurem després en una foto, sempre ens explicava que aquí aquestes roques fan un gra, fan com una espècie de batllofa, fan un bony. I després es tornen a inclinar, però al revés, ja no al costat de Sant Corneli, queden inclinats aquests materials, però cap al sud. Si fem que es produeixi precipitacions, inventem unes gotes que plouen tant a la Serra del Montsec com a la zona de Sant Corneli, com a les serres que hi ha més cap a l'est, l'aigua s'infiltra.
s'infiltra i comença a circular subterràniament. Circula subterràniament des de la Serra del Montsec cap al nord, des de la zona de Sant Corneli, allà se'n va cap al nord, aquesta aigua, que veiem en aquesta zona d'aquí de l'esquerra, doncs s'anirà a fer les seves coses en un altre lloc, però una part de la infiltració en aquesta banda nord de la Conca d'Allà també acaba submergint-se, per dir-ho així, de la depressió. I és aquesta aigua subterrània, la que ve del nord, la que ve del sud, sobretot la que ve del sud, però també la que ve de l'est, la que acaba sortint aquí a la zona dels estanys. I com que la zona de recàrrega, veiem abans, està situada al voltant dels 1.500, 1.600, 1.700 metres, i com que els estanys està a uns 600 metres, doncs aquesta aigua està a pressió i acaba sortint a l'exterior, acaba brollant. És un típic sistema càrstic d'aquests d'aquífer confinat. El nivell de l'aigua, per exemple, aquí anirà l'estany gros, el nivell de l'aigua de l'estany, la posició que té és funció de la pressió dins l'aquífer, és a dir, de la pressió de l'aigua. Si augmenta la pressió, doncs el nivell puja. Si disminueix la pressió, el nivell d'aigua baixa. Es va progressivament seguir situant cap avall. Per què puja i baixa la pressió? Doncs, per exemple, en un episodi de precipitacions intenses, hi ha més recàrrega, aleshores augmenta la pressió i el nivell de l'estany puja. No vol dir que sigui l'aigua que acaba de precipitar el Montsec la que està sortint per l'estany en aquell moment. Potser és aigua que va caure fa uns quants anys. Però sí que la precipitació, en el moment que hi ha molta precipitació, augmenta la pressió i això fa que el nivell de l'aquífer pugi. Però el nivell augmenta la pressió de l'aigua dins l'aquífer i el nivell de l'estany puja. Però també pot passar al contrari, no? I, per exemple, una imatge del 2005, en què veiem l'estany gros, no diré aixut, però sí un nivell bastant baix. Una disminució de pressió a l'aquífer perquè porti molt de temps sense ploure, doncs repercuteix en que va disminuint o va minvant, va baixant la làmina d'aigua. El mateix pot passar, clar, l'aigua és un recurs, no? Els que l'agència ho saben prou bé, però si hi ha molta extracció d'aigua per aprofitar-la, per regar, per donar el bestiar o per ús de boca, pel que sigui, doncs hi ha molta extracció d'aigua en aquest aquífer, hi ha molta aigua, el nivell també baixa, però estem fent disminuir la pressió. Hi ha una qüestió interessant que es veia molt bé el 2005, que és que quan baixa la pressió de l'aquífer, baixa el nivell d'aigua, però també el sol, la superfície del terreny, també s'esfonsa una miqueta, pocs centímetres, no estic parlant d'allò un fenomen d'esfondrament de centímetres, però suficient com perquè s'obrin esquerdes. Aquestes esquerdes que eren, perquè es veien els radials, anulars, al voltant de l'estany xic. I al voltant de l'estany xic hi havia diverses esquerdes que eren pràcticament, doncs, com pràcticament de planta circular amb l'estany xic situat en el seu centre. Això és degut a aquest petit esfonsament lligat a la disminució de pressió en l'aquífer. Anem a veure una miqueta com acabem interpretant tot això. És a dir, si augmenta la pressió, en l'aquífer el terreny també tendeix a elevar-se una miqueta. Si disminueix, tendeix a esfonsar-se. I tot això com s'acaba traduint una miqueta en la formació dels estanys. En aquí, he intentat representar amb aquest color, no sé què m'ho diu, un color salmó, les margues argiles aquestes que tenen els dinosauris, hi ha un dinosauri mort aquí, i l'individu aquest que porta l'arc i la fletxa és una miqueta per il·lustrar que estem parlant d'una dinàmica quaternària, no estem parlant del que passava aquí a l'època dels dinosaures, sinó que és una dinàmica relativament moderna en el sentit geològic del terme. Després potser passa alguna cosa d'edat d'aquests materials. Hi ha un moment en què comença a donar-se aquesta dinàmica i des de l'aquífer l'aigua comença a ascendir. Probablement ascendeix a favor de fractures, no necessàriament falla, sinó petites fractures que fan que l'aigua ascendeixi cap amunt. Ascendeix des de les roques calcàries, calcarenites, que hi ha a sota, de la formació Grell, pels que sigueu més de la zona. L'aigua, a pressió, comença a posar-se en contacte amb aquests materials argilosos que tenen els dinosaures. L'aigua el que fa és anar obrint-se camí. Com s'obre camí? Doncs arrossegant aquests materials.
Els va... un fenomen que es diu sufusió, els va transformant en pastetes i els va desplaçant. Fins i tot pot ser que s'arribi a formar alguna cavitat. Si són materials en algun lloc i engresos i materials més resistents, es pot arribar a formar una petita cova. En definitiva, l'aigua va ascendint i això genera... És una cosa que aquí vostès no hem pogut comprovar mai, però teòricament genera una certa elevació del terreny. Aquest augment de pressió de l'aigua que va ascendint, abans de que se formi l'estany, és probable que s'arribi a formar com un petit bony en el terreny, de pocs centímetres. Això difícilment ho detectaríem si no és amb aquests instrumentals que fem servir avui en dia, de làsers i de més. Bé, i arriba un moment que l'aigua travessa i arriba a la superfície i es forma un forat. Per exemple, aquí he posat una foto, és molt divertit aquest forat que es va formar al mig d'un carrer a Besalú, a la Garrotxa, és on també hem estat estudiant aquesta dinàmica, i es forma un forat i comença a sortir aigua. Penseu, per il·lustrar una mica el que esteu veient aquí, podeu pensar en què passa al mig d'un carrer d'un poble quan hi ha una tuberia d'aigua que perd, que té una fuga, no? Comença a sortir aigua a pressió. Al final acaba passant un cotxe i s'esfonsa en el carrer. No? És una miqueta el mateix el que acaba passant aquí. Per tant, finalment s'acaba produint el col·lapse, l'esfondrament, l'aigua arriba a l'exterior, com que l'aqüífer té pressió, l'aigua surt per aquest forat, s'escampa per la superfície i arrossega tot aquest material fins, aquests materials argilosos, i ja tenim format un estany. Un estany que en aquest moment està deixant anar aigua, una miqueta per tot arreu, però que si disminueix la pressió de l'aqüífer s'estabilitza, no? I tenim un estany. Un estany que a vegades està sobreixint, estan deixant anar aigua i altres vegades queda així estabilitzat. Què passa si, bueno, un exemple d'aquests, en aquest cas és un petit estanyol, aquest és a Sant Miquel de Campmajor, el Pla de l'Estany, també per aquí a Terres Gironines, que té aigua al fons, no s'acaba de veure, però hi ha aigua. I de tant en tant doncs, puja de nivell i acaba sobreixint. I així pot estabilitzar-se durant bastant de temps. Què passa si disminueix la pressió de l'aqüífer, que és el que veiem en aquella foto del 2005 de l'Estany Xic? Doncs que el terreny s'esfonsa una mica i es formen aquestes esquerdes anulars al voltant de l'estany. Però quan es forma això, en principi, simplement s'han obert aquestes esquerdes, però en el moment que torni a augmentar la pressió, perquè hi ha més precipitació, per exemple, al cap d'un temps, d'un any o al cap d'uns mesos, augmenta la pressió i l'aigua el que fa és arrossegar part d'aquest material que s'ha fragmentat. Troba noves vies de sortir a l'exterior i el llac es fa més gran. I així, d'aquesta manera, amb aquestes baixades de pressió i augments de pressió, el llac va evolucionant i tendeix a fer-se més progressivament més gran. Aquesta seria la dinàmica, una miqueta, que explica com funciona, com s'ha format i com funciona l'estany xic. Però l'estany gros és una miqueta diferent, no? Perquè si imaginem, fem un tall, una espècie de tall geològic, un tall topogràfic de l'estany, en la direcció de la fletxa, ens trobaríem amb això. Tenim les argiles dels dinosaures, a sota, aquests materials que tenen aigua, els que pròpiament estan crestificats, les calcarenites, calcàries. L'aigua a pressió surt, en aquesta espècie de bony que hi ha aquí, en aquest gra, surt cap a l'exterior i forma l'estany. I aquí a dalt, a l'esquerra, teniu dibuixat allà el Montsec. Què passa si plou a la zona del Montsec? Plou molt, doncs que augmenta la pressió i l'estany comença a perdre aigua, per dir-ho així, no? Comença a brollar aigua, a sortir aigua de l'estany, que acaba desplaçant-se per la superfície. I aquí comencen a passar coses interessants. Comença a precipitar carbonat de calci, comença a precipitar la pedra aquesta tosca, les toves calcàries. Per què es produeix la precipitació de carbonat? Bé, això és una miqueta més tècnic, si voleu, aquí unes lletres rares, una reacció química. El que acaba passant és que el carbonat de calci, el CaCO3, en presència de l'àcid carbònic, es dissol, forma un bicarbonat que és soluble. Anem a pams. On està, d'on ve l'àcid carbònic? L'àcid carbònic està a l'aigua. Una part d'aquest H2, si agafem un oxigen d'aquí, tenim aigua, H2O. L'aigua la tenim, la precipitació, la pluja o la neu que es fon. En el Montsec fins i tot la neu que es fon. I què ens falta, què ens queda si traiem l'H2O?
H2O d'aquesta forma, doncs es queda CO2, diòxid de carboni. El diòxid de carboni està a l'atmosfera i també el produeixen els organismes. Per tant, l'aigua de pluja, quan s'està precipitant, es carrega de CO2 i també quan està en el sol, amb l'activitat dels organismes, es carrega de CO2. De manera que l'aigua que està circulant per aquest aqüífer és aigua que té àcid carbònic i l'àcid carbònic té aquesta capacitat de dissoldre, de dissoldre el carbonat de calci. I el carbonat de calci d'on ve? D'aquí, de les calcarenites. Les calcarenites és una roca que, si no voleu, podeu dir-li calcària, si voleu, és una roca que està formada per carbonat de calci, per calcit. Per tant, aquí, aquest món subterrani, és on hi ha la dissolució del carbonat. Es dissol, i aquí hi ha un detall en la fórmula, aquí hi ha una P, aquesta P és la pressió. Quan més pressió hi ha, més cap a aquest costat tendeix la reacció, és a dir, més cap a la dissolució. Quan menys pressió, tendeix cap a la precipitació. I el fet que l'aqüífer estigui a pressió afavoreix que les roques estiguin dissolent, els carbonats estiguin dissolent. Per tant, es produeix aquesta precipitació. Per què precipita, doncs, quan surt l'aigua a l'exterior? Doncs aquesta aigua està perdent la pressió i això afavoreix la precipitació. També hi poden actuar altres fenòmens. Un és l'evaporació. Si surt l'aigua a l'exterior, com que està ja saturada amb bicarbonat de calci, si s'evapora acaba precipitant en forma de carbonat. També l'activitat biològica hi actua. Diem que en definitiva, el que acaba passant aquí és que acaba precipitant aquest carbonat i es formen toves calcàries. Que no travertins, la paraula travertins s'ha de restringir el que seria la precipitació de carbonat de calci en aigua termal, en aigua calenta. El sistema aquest que estem veient aquí a Basturs no és d'aigua termal. L'aigua no és termal, per tant, el que es formen són toves calcàries. Toves calcàries que podem veure aquí, això és la zona de descàrrega de l'Estany Xic, veiem aquí unes falgueres, unes molses, uns briòfits en els que està precipitant el carbonat al damunt i forma aquesta pedra tosca tan típica d'aquesta zona. No només s'hi troben, no només és habitual trobar-hi això, restes de troncs, arrels, fulles, sinó, per exemple, aquesta és una imatge justament d'aquesta zona també, aquí on hi ha el cercle vermell, no es veu gaire bé el que hi ha, aquí està ampliat, és una pinya, és un molle d'una pinya. I aquesta és un molle d'una pinya d'un pi roig, d'un pinus silvestris. Aquí vam datar aquests materials, ja estem parlant de fa bastants anys, ho vam fer amb una tècnica d'aquestes de datació absoluta, i va sortir 300 i pico mil anys abans d'ara. És a dir, aquesta pinya ens està dient que aquí, quan precipitava aquesta tova calcària, hi havia algun pi roig, i això passava fa això uns 300.000 anys enrere. Bé, precipiten les toves. Hi ha una qüestió, és que les toves estan precipitant en aquest marge de la dreta de l'estany. Però cada vegada que l'estany deixa anar aigua cap a l'exterior, precipiten toves. Les toves, en definitiva, són roques. A mesura que van precipitant toves, cada vegada ens trobem en què es va formant una espècie d'anell al voltant de l'estany, com una barrera. I això fa que el nivell d'aigua de l'estany vagi pujant. Ha d'anar pujant perquè cada vegada que es produeix aquesta descàrrega d'aigua cap a l'exterior es formen toves, es forma una espècie de barrera. Fins a quina altura arribarà? Bé, arriba un moment en què ja per molt que plogui la zona de recàrrega ja no hi ha prou pressió com per superar aquesta barrera física que representa l'acumulació de toves. I s'acaba equilibrant, teòricament. S'acaba establint un equilibri entre l'altura d'aquestes toves en el marge de l'estany i la pressió de l'aqüífer. Dic teòricament perquè, esclar, aquí hem de tenir en compte diverses coses. Una, un tema climàtic o paleoclimàtic, si voleu. Podria tancar la càmera. Hi ha un tema així paleoclimàtic que és el que té a veure amb el fet que el clima canvia al llarg del temps, la precipitació doncs ve controlada pel clima. Si tenim fases climàtiques molt humides, molt plujoses, i és igual que siguin càlides o seques, perdó, càlides o fredes, si plou molt, l'aqüífer té més pressió i això farà que l'estany vagi guanyant altura. Si tenim fases climàtiques seques, àrides, i és igual que siguin càlides o fredes,
el nivell de la pressió en l'aqüífer disminueix i el sistema queda avortat, deixa de sortir aigua. Però no és l'únic factor que acaba regulant una miqueta la vida d'aquests estanys. Hi ha un altre, que és molt important, potser no, no tan evident, que és el nivell de base, el nivell de base local. En aquest cas, el riu Abella. Si us imagineu, si això és l'estany gros, el nivell del riu Abella. Què passaria si el riu Abella erosionés molt, baixés de nivell? Doncs que l'aigua subterrània li seria més fàcil sortir per on hi ha el riu que no per l'estany. I això faria que l'estany deixés de funcionar. Per tant, aquestes variacions al nivell de base, l'encaixament dels rius, la xarxa de l'encaixement de la xarxa de drenatge, controla també l'evolució i la vida dels estanys. Què queda quan un d'aquests estanys deixa de funcionar? Doncs es queden les toves calcàries. A la zona del llac s'acumulen toves típiques de fons de llac, després veureu unes fotos, per on sortia l'aigua tindrem materials de rebliment del conducte, que no necessàriament són així verticals com està dibuixat aquí, i després totes les toves que es formen al que és la zona de desbordament, des de la pròpia vora del llac, normalment és una miqueta més enlairada, tota la zona del vessant per on va baixant l'aigua i en algun lloc hi hagi una miqueta més dependent, probablement doncs, com més cap al riu és més probable, tindrem alguna cascada. No? Tot això són tipus de toves. Com són? Per exemple, les típiques toves de l'interior d'un llac, esteu veient aquí, això és una trinxera que vam obrir ja fa temps a l'estany del Marcelino, és una espècie de polsim de color blanc, que el pots gratar amb els dits, això és el que omple l'interior dels estanys, això és tot és carbonat de calci. Les toves que omplen els conductes, en canvi, és un material molt dur, molt resistent, a vegades formen una espècie de cilindre en la superfície de roca duríssima. Aquí hi ha una ampliació, fixeu-vos que aquí fins i tot hi ha una massa d'aquestes per intentar mostrejar-les, és un material extremadament dur, extremadament cimentat. I després tot el que són les toves de desbordament, aquestes serien unes típiques fàcies de vora, o les típiques fàcies ja de vessant. No sé si us imagineu com funciona això quan baixa aigua. Us he posat una foto del meu poble perquè ho veieu. És una riera en la que de tant en tant es formen com unes mini piscines. Us veus que això són fulles d'alzina, vull dir que són unes piscines molt petites. Aquesta espècie de mini cascada, de mini presa que hi ha aquí és on s'està acumulant el carbonat. A mesura que va precipitant el carbonat, doncs tot això va fent aquests bonys que veieu, tan característics aquí en la zona de l'estany gros, en aquest cas. I finalment tenim les fàcies de cascada, no? Això és també la zona de l'estany gros, que de tant d'any hi trobes com una cova i unes làmines més inclinades. Per posar un exemple actual, anem a l'Alt Empordà, a Girona, a la zona de les Escaules, que en aquest cas sí són travertins, en què veieu una zona en què està caient l'aigua en plan cascada i es forma com una làmina, aquesta làmina que està tota atapeïda de molses, de briòfits, doncs això és una tova calcària. Bé, de fet, és un travertí, perquè això és aigua termal, però seria idèntica a una tova. Forma com una làmina que pot arribar a tancar completament aquesta espècie de passadís. Aquí hi cap una persona, dreta. És una miqueta més gran del que sembla. I pots arribar a tenir coves, com el que estem veient aquí a la imatge de la dreta, que queden completament tancades, ocultes, dins d'aquesta massa de toves. Bé, vistes les fàcies i tot això, aquí hem vist, us he passat algunes fotos en què vèiem toves de l'interior d'un llac, toves d'un conducte. Esclar, això no ho veiem a l'estany gros ni a l'estany xic. On ho veiem, això? Ho trobem aquí, a la zona de Bastuxí. Ho trobem en el món de Conques. El món de Conques, que tenim el poble de Conques just allà a l'extrem dret, però el món de Conques és un enorme dipòsit de toves calcàries en la que de tant en tant veiem antics estanys, com aquest del col·lector. El que estem veient aquí és un estany que va funcionar fa els milers d'anys que sigui, igual que funcionen els estanys de Bastuxí avui en dia. El que passa és que ja han deixat de funcionar. Una imatge aèrea. Tenim aquí a l'angle inferior dret Isona. Els estanys actuals estan just en aquesta zona d'aquí. I abans veiem el col·lector que està en aquesta posició pràcticament central, que és un antic estany. I ara hi posarem la geologia al damunt. Aquests miracles de la ciència, ha sortit una cosa en coloret, s'ha d'haver una llegenda per aquí.
El color verd són toves antigues, després, en general tenen més de 300.000 anys, més de 350.000 anys, tampoc sabem ben bé quina edat tenen. En molts casos doncs, ja sabem que tenen més de 350.000 anys, però no sabem si en tenen un milió o en tenen 500.000. Problemes de les datacions. Hi ha tot aquest sistema doncs, de toves, aquest nivell superior, antic, amb aquests estanys que ja no funcionen, i després tenim amb un color blau clar el que serien les toves una miqueta més modernes. Sí, una miqueta més modernes perquè en algun cas podem estar parlant de més de 100.000 anys. I en aquesta zona de les toves modernes és on trobem els estanys que encara estan funcionant. L'estany xic, l'estany gros, fins i tot aquest petit estany de l'agulla, el que també està sortint aigua. Això és exactament el que vam publicar ja fa molt de temps sobre aquestes toves, no? com funcionaven i els diferents nivells que hi havia. Qui crida molt l'atenció tot aquest munt de carbonats i d'aquests antics estanys del món de Conques? El que crida molt l'atenció és aquestes formes com d'anell, aquestes estructures anulars que hi ha al voltant dels estanys antics. En aquella època, quan treballàvem aquí, teníem massa clar que era això, en dèiem les xapes. Perquè tenen forma com de xapa, com una xapa de cervesa, no? Fins així, de toves. Resulta que això és una cosa que es coneix en la literatura científica amb el nom de tufa mound, és com un monticle, un túmul, un turonet de toves, que són formes bastant habituals, bueno, tampoc tant, són coneguts, formes conegudes en surgències, en zones on descarrega aigua termal. En aigua termal se'n coneixen forces. Però en aigua no termal, com és el cas de Basturs, el 2010, quan estàvem treballant en aquesta zona, se'n coneixien dos exemples en tot el món. I en aquell moment aquest va ser el tercer exemple a nivell mundial conegut de tufa munts en aigües no termals. I a més, diguem, aquest és molt més xulo i molt més gran que els altres. No hi faltaria. No? Veiem aquí una imatge així una miqueta en perspectiva, no? Amb les fletxetes vermelles indicant l'estany xic i l'estany gros, i veiem aquestes muntanyetes, aquests munts, la cassola, que és el més petit i probablement el més antic, el col·lector, és molt gran, els dos que formen el fornon, molt interessants, i un que queda en una posició així una miqueta lateral, que és l'estany del Marcelí. Hi ha d'altres també, potser menys fàcils de veure. Abans veiem aquest model de les toves calcàries formades al voltant d'un llac d'aquests que queda abandonat. Doncs anem a utilitzar aquest model aplicat a l'estany del Marcelí. Això és una imatge d'aquestes en perspectiva, en 3D, del Google Earth. Posem aigua aquí al Marcelí. Això per pujar un element d'escala, fa uns 200 metres de diàmetre. I ara seccionem i veiem com és, o com m'imagino jo, no vol dir que sigui així, l'estany del Marcelí. Doncs tenim, o no, quan funcionava, tot aquest material de color blau clar que serien les toves de la zona de desbordament en totes les fàcies. A l'interior s'estarien formant aquests fangs de carbonat que augmentava, al moment que augmentava la pressió en l'aqüífer, doncs acabava sobreixint, sortia aigua perquè es formaven noves làmines de tova calcària. Funcionaria una miqueta així. Com passava això? En el cas de l'estany del Marcelí no tenim alguna datació d'aquestes toves al voltant de 100.000 anys abans d'ara. Per tant, això lògicament va estar modern. Tot i que l'estany va continuar funcionant fins fa bastant menys. Si en lloc d'agafar el Marcelí, que era un estany adossat a un relleu, agafem un estany que surt al mig del món de Conques, vull dir que no té relleus al voltant, l'aigua, quan surt a l'exterior, li és igual anar cap al nord, cap al sud, que cap a l'est o cap a l'oest. I, per tant, es forma una estructura anular al voltant de la zona de descarga. Aquestes toves de desbordament es van acumulant de manera anular. Això és el que acabaria formant un estany com el de Fornons, que té una forma així d'anell perfecta. Podem imaginar, doncs, quan funcionava amb aigua aquí al mig, l'escala, un centenar de metres, el seccionem i tenim les toves situades a banda i banda. De tant en tant, acabava sobreixint i sortint l'aigua. Que d'aquest sabem, almenys per les notacions que tenim, que és això. Té més de 350.000 anys, tampoc podem precisar gaire més. Però una miqueta el que teniu aquí a l'esquerra és el model que vam crear
No, i van publicar el 2010, és un model que essencialment és fruit de la saviesa i la imaginació d'alguns personatges que surten en aquestes fotos, no? El Joan Rossell, que suposo molt de vosaltres ja el coneixeu, que estan aquí amb una llibreta de camp explicant-nos els altres coses de geologia, el Francisco Gutiérrez, que està just al costat del Joan, amb una jaqueta així de color blau, una miqueta tapat, de la Universitat de Saragossa, i sobretot el Rogelio Linares, que veu aquí a l'esquerra de la imatge, lamentablement va traspassar l'any passat, però ell és el gran coneixedor de la dinàmica d'aquesta zona i la persona que, junt amb en Joan Rossell, més esforços i dedicació han tingut en l'estudi de la geomorfologia de la dinàmica quaternària en aquesta zona. En aquell moment, vam crear aquest model, el vam publicar, i això va cridar l'atenció d'un personatge que surt aquí, bueno, un personatge, un investigador que surt aquí a la dreta. També surt el Xavi Mir, perquè el Xavi Mir xupa càmera tot arreu. No, aquest personatge que aquí a la dreta, mirant-se atentament les explicacions del Rogelio, és l'Alexi Rodríguez. L'Alexi Rodríguez en aquell moment estava a l'Institut de Ciències Planetàries de Tucson, va llegir el treball i l'Alexi és un gran especialista en hidrogeologia i en aigües subterrànies a Mart. És un especialista en geologia planetària. I li va cridar molt l'atenció perquè ell havia estat estudiant coses semblants al que trobàvem nosaltres a Mart. I d'aquesta manera es va establir una analogia. És a dir, les formes que trobem aquí, la zona de bastius, aquests llacs, com el col·lector o els fornons que ja no funcionen, tenen similitud amb estructures geològiques, marciològiques, que es troben a la superfície de mar. I a partir d'aquí va sortir publicat una sèrie de treballs establint aquesta analogia entre aquestes formes de la conca d'allà i formes que hi havia a mar, i fins i tot va sortir la premsa, no? Surt a dalt, està una mica així tapat, de Mart al Pallars Jussà. Bé, més aviat és al revés, no? Del Pallars Jussà a Mart. Aquí l'important és el Pallars Jussà, no a Mart. Va sortir a la premsa i va ser així més o menys interessant i divertit veure com que aquest treball i aquest model guanyava una miqueta de volada científica en aquest sentit. La cosa no es va acabar aquí, però jo sí que veuré aquí, perquè si no veig que m'enrotllo persiana, he continuat treballant molt en aquesta zona. No només els personatges que han anat sortint abans, després en algun moment s'hi va afegir també el Xavi Mir, que surt aquí a l'esquerra, que en aquella època, si no recordo malament, Xavi, encara estaves per allà a Irlanda fent coses rares. Hi ha al costat del Xavi el Mario Zarroca, l'autònoma, gran especialista en temes de geofísica, com igual que el Xavi, i el que està aquí riguent al costat entre el Mario i el Rogelio, que és el Xavi Comas, de la Universitat de Florida, té un altre gran especialista en temes de geofísica. I una miqueta de partida, aquesta arribada d'altres investigadors, s'ha anat desenvolupant tota una altra recerca que no us explicaré perquè potser seria més apropiat que ho expliqués el Xavi, que ha sigut artífex de totes aquestes noves línies d'investigació. I res més, en tot cas, si voleu, passem un torn així de qüestions, preguntes, dubtes, inquietuds i de més. Jo hauria de compartir la pantalla, si puc. Aquí a l'es. Molt bé, Carles. Moltes gràcies per l'explicació molt ben il·lustrada, sobretot. L'únic que se'n dona bé és dibuixar, ho sento. Però he vist que els has fet per aquesta xerrada, especialment. Sí. Perquè no els coneixia, aquestes. No, ja te'ls passaré, si és bo. Sí, sí. Molt bé, molt bé. I bé, i el record al Rogelio Linares, perquè el Rogelio és el que realment, d'alguna manera, va descobrir. El Rossell ja els va cartografiar al seu mapa de l'IME inicial, i el Rogelio és el que li va donar aquesta reinterpretació. Hi va haver un moment, diguem, quan va fer la seva tesi, el Rogelio va pujar una miqueta en solfa, va donar una nova perspectiva a tot el que havia fet en Joan Rossell. De fet,
Jo recordo, bueno, jo ja tinc una edat que recordo coses, i ja sent aquests jaios vacunats que corren per aquests mons de Déu. Després de la tesi del Rogelio, que devia ser a finals dels anys 90, en Joan Rossell tenia moltes ganes d'estudiar els quaternaris d'aquesta zona, perquè era una allà de les llacunes, i a més havia tractat molt bé totes les altres formacions, terciaris, cretacis, juràcics, triàcics, tot, però el quaternari una miqueta la part, diguem, que no es coneixia. Doncs en aquell moment, el Rogeli va fer la tesi aquí, amb l'ajuda del Joan Rossell, i després, una miqueta més tard, a l'inici dels anys 2000, doncs, jo també vaig començar treballant aquí a més, i ens vam liar la manta al cap, i amb el Rogelio vam decidir, doncs, bueno, per què no, demanar un projecte a nivell nacional per estudiar el quaternari en aquesta zona. No? Perquè va ser molt divertit, perquè bàsicament el camp era el Rogelio, jo i, bueno, i el Joan Rossell, que ja estava jubilat en aquell moment, que sempre anava ensenyant el carnet de jubilat. Ens hi vam passar pipa tots tres per aquí treballant i després, bueno, es va anar incorporant altra gent a la recerca. Sí. No sé si em veieu a mi quan parlo. Sí, jo et veig. Sí? Val. No, és que m'han dit que no em veien. Val. Sí que et veiem bé, Xavi, et veiem la mar de sí. Bé. Vale, vale. Pues, bueno, sobretot aquest homenatge al Rogelio, que és el que realment va redescobrir aquest patrimoni, que l'utilitzem molt al Geoparc. És un dels llocs més visitats després del Congost de Mont-rebei i alguns llocs així més, molt emblemàtics. Els Estanys de Basturs és un lloc molt, molt visitat i últimament l'hem equipat amb les interpretacions que ens ha explicat el Carles. I, de fet, Carles, hem fet servir els dibuixos que vas fer tu en el teu moment. Perquè són molt il·lustratius. I bueno, ensenyem els tres estadis de formació. I hem rebut molt bon feedback de que la gent ens diu que són molt entenedors, la qual sempre és una alegria. I ara no sé si hi ha algú que tingui ganes de preguntar alguna cosa. Us dono la paraula a tots els oients. Ramon, no et sentim. Has d'activar el micròfon. A veure si li puc activar jo. El Ramon està parlant, però no el sento. No et sentim, Ramon. Doncs no el puc sentir. No. És possible que tingui desactivat l'àudio de l'ordinador? És possible, sí, perquè està activat el micròfon. Ja. Sí, a banda del micròfon és possible que sigui un problema de l'ordinador, això. No ho sentim. No. Mentre no el Ramon... No, no hi ha un xat per escriure? O... Sí, Ramon, si no, pots preguntar pel xat i ja t'ho llegim. Mentrestant, si algú més té una pregunta. Aquí, Jordi, vinga. Hola. No, era per si podeu aprofundir una mica més amb el tema de l'analogia amb Mart. Val? Com... Sí. Com, bueno, està... com va acabar? Com va acabar això? És a dir, no? Bueno, aquest és un tema en el que jo no he intervingut massa directament, però sí que ho he anat seguint. En aquell moment, és que estem parlant del 2010, ja ha plogut força, ja des d'aleshores, en aquell moment hi havia aquesta idea de que aquelles estructures de crisiplanítia podien ser lligades a descàrregues d'aigua subterrània. Els últims articles, almenys fins jo que jo conegui d'aquesta zona, el que interpreten aquestes estructures semblants a allò d'aquí de Basturs, ho interpreten com a volcans de fang, com a estructures no formades, sí, formades per sortida d'aigua o fluid barrejat amb fang
i que és l'acumulació de fang, quan s'asseca, el que dona aquesta espècie d'anells. Per tant, no serien toves, calcària, sinó seria fang. Aquestes són les últimes interpretacions que hi ha. Però són interpretacions, perquè fins que els xinos posin el peu allà i s'ho vagin a mirar, no ho sabrem. La importància, en definitiva, la importància d'aquestes estructures és que qualsevol estructura que vagi lligada a la presència d'aigua subterrània implica la possibilitat de tenir aigua si vas allà. Per això hi ha tota aquesta recerca de buscar aigua i gel a mar. En definitiva, és un tema d'anar a conquerir. Per poder conquerir aquella zona cal tenir recursos, entre ells l'aigua. Aquí la importància. Ja dic, jo l'últim que he llegit, crec, no sé si era del 2016 o així, reinterpretaven aquestes estructures com a volcans de fang. Em sembla que hi ha algú que està parlant. Sí, jo també sento veus. Però... Sí, però no la sentim. Sí? Algú? Sí? Vinga, va, Jordi, doncs tu. I aquestes formes, els tufa maons, ara, a partir de que vosaltres vau fer aquest estudi, aquests descens de bastús, s'han localitzat alguna altra zona de globus terrestre? En materials aquests, amb aigua no termal, hi ha alguna nova localització, però no tan evidents. Vull dir, morfològicament no tan òbvies com aquestes, però sí a nivell de fàcies. S'han descrit a algun altre lloc de la península Ibèrica, però un cas, allò, uns dipòsits de toves que poden correspondre a una acumulació d'aquestes, però no amb l'espectacularitat que tenen aquí, les tues. De fet, en aquell moment es coneixien a Austràlia, no? I crec recordar que a Polònia, menys els únics llocs, però bueno, el d'aquí de les tues és molt espectacular. Ja és que deu ser una imatge aèrea, no? Una imatge del Google Earth, una imatge així treta de fotografies aèries o d'aquestes del Visir, de l'Institut Cartogràfic, i és que veus aquelles formes, veus ben bé on era l'estany. Estem veient el forat circular, l'estructura circular que ocupava l'estany que era funcional fa això, més de 300.000 anys. Estem veient perfecte. I a més té la gràcia que al damunt, si passeges pel damunt, jo m'he passejat molt, he passat molta calor i molt de fred allà, doncs hi trobes indústria humana. De tant en tant, en alguns d'aquests tufamunts, per exemple, al voltant del col·lector, hi ha jaciments d'indústria tallada en quarsita que probablement sigui, jo tampoc és que entengui gaire, però probablement sigui indústria del paleolític mitjà, mosteriana. I en alguns altres, sobretot a la zona ja inferior, al voltant de l'estany gros, es trobes en allà indústria més moderna, tallada en sílex, probablement paleolític superior, i així. És a dir, que hi ha també una activitat humana al voltant tota aquesta zona. No? Ens falta trobar algun fòssil interessant, a part de la pinya aquella, no? Algun, no sé, algun mamut, algun bitxo d'aquests que anessin allà a veure aigua, que segur que hi són. Perquè si s'han trobat a Banyoles, en les toves de Banyoles es va trobar una mandíbula d'un possible neandertal. Per què no? En algun moment trobarem aquí l'home o la dona de bastús. És perfectament probable. Bueno, el que sí que va trobar el Carles és una pedra projectil a l'estany del Marcelí, no? Està temptat de passar-la, però al final he passat la pedra projectil. Sí, sí, a l'interior, quan vam obrir la trinxera, vam obrir una trinxera a l'estany del Marcelí, no? Dins de les fàcies aquestes de fang de llac, per tant, això és una zona relativament profunda dins de l'estany, vam trobar una pedra que fa ben bé un pam. Una pedra que és un bloc de gres que venia de l'exterior i que és impossible que arribés de manera natural, o pràcticament impossible, a mi no se m'acuden gaires maneres, que arribés en aquella posició dins de l'estany. Crec que estava uns 30 metres de la vora del llac. Com que en el moment teníem bastant ben datat aquell sediment, sabem que no era una època freda, per tant no podem suposar que hagués quedat al damunt un tros de gel i hagués anat passejant fins a caure allà,
és probablement era un projectil llançat per algú que jo que sé, que sap ànecs, no? I és la teoria del pato o piedra, no? Veig un ànec que li tiro la pedra per caçar-lo. Sí, ja, és una zona freqüentada, durant la prehistòria i, per tant, de suposar que en algun moment és possible que es trobi una resta interessant, a banda dels dinosaures que hi ha per allà al voltant. No sé si hi ha alguna pregunta més. Jo volia només felicitar-lo per l'explicació, que els que no som experts ha estat molt, molt didàctica, molt, molt, molt clara, i els dibuixos també han ajudat molt, vull dir que només això, felicitar-lo i agrair-li la col·laboració. Bueno, gràcies a vosaltres per la paciència, també. És un defecte, vull dir, és que quan portes molts anys fent classes a la universitat, encara que sigui a la universitat, costa molt que les pedres entrin. I si, o ho fas així o directament els estudiants es moren, ja. Correixen molt. Pura. No sé si el Ramon ara té el micròfon actiu per fer la pregunta. No, el té desactivat ara. No, no ens en sortirem. No te sentim. No, em sap greu. Pues bueno, pues, moltes gràcies, Carles, per aquesta excel·lent xerrada. Jo també penso que ha sigut molt d'allò, molt, molt entretinguda i molt educativa. I la penjarem al canal de YouTube, així que quedarà allà per la posteritat. I la propera vegada la fem directament en allà. I intentarem fer la següent l'hem de fer aquí, sí, això segur. Ja esperem que aviat. Sí. De cara a l'any que ve, la Setmana dels Geoparcs, si podem, serà tot presencial. Sí, i aquí el Pallars. Podem fer una activitat de llançament de pedres, no? Però aprofitar-lo de la pedra exemple, de l'estany i fer una activitat de llançar pedres. No a veure qui, a veure qui arriba més lluny. A l'estany del Marcelino podem fer allò una competició a veure qui llança la pedra més lluny. Sí. I és divertit. Sí, una part de la jornada estaria bé, sí. I ara, abans d'acabar, us emplaço a... pels que en tingueu ganes, per demà, és l'última activitat de la Setmana dels Geoparcs, que és una xerrada pràctica, aquesta presencial, a la sala de plens de l'Ajuntament de Llimiana, i és sobre els ratpenats de la cova dels Muricecs. I amb això... Qui la fa? A mi m'interessen els ratpenats. Vale, clar, hauràs de pujar aquí, per veure-la. Ah. Sí. Yeah. Bueno, sí. A veure, és a càrrec de... Deixa-m'ho mirar. Vaja, a càrrec de Maria Mas, del Museu de Ciències Naturals de Granollers. Potser la coneixes. No, conec gent que treballa en ratpenats, però... Vale. No, vale. Demà, lamentablement, haig d'anar a mirar pedres en un altre lloc. Vale. Si es gravés, ja t'ho farim arribar. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots i ens veiem a la pròxima. Adéu a tothom. Molt bé, vinga. Vinga, adéu. Adéu.